Hola, sóc la Lali, una de les coreògrafes de La Clica, i ara us ensenyaré els moviments de la cançó Parlem. Faré mirall, això vol dir que heu de moure la mateixa part del cos que jo mogui com si us estiguéssiu mirant a un mirall. Començarem amb els moviments de l'estrofa. Farem amb mà dreta, agafaré el braç esquerre, amb el braç esquerre agafaré el colze dret i aquí faré 1, 2. Això ho farem quan nosaltres responem a la solista. És per això que m'hem pipat. I baixarem els braços. I ho tornarem a repetir quan dic és per això que m'he enfadat. Baixaré braços i ho tornarem a repetir. És per això que m'he enrabiat. Tornarem a baixar braços i l'últim canvia una mica. Faig el mateix, però d'aquí faig vull marxar del teu, obro braç dret, costat, braç esquerre. Sí? Per tant seria és per això que m'he empipat, baixo. És per això que m'he enfadat, baixo. És per això que m'he enrabiat, baixo. Vull marxar del teu costat. Provem amb la música. El que dius no és veritat. És per això que m'he empipat. El que has fet no m'agrada. És per això que m'he enfadat. El que escrius t'ho has inventat. És per això que m'he enrabiat. Això que tens ho has agafat. Vull marxar del teu costat. Anem a fer els moviments de la tornada. Diu, seu, respira i en parlem, enraonem del que ha passat. Poso la mà dreta al pit, al damunt la mà esquerra i faig 2 cops suaus damunt del pit. Seu, respira i en parlem, enraonem del que ha passat. Ens hem de posar d'acord i faig ho podem anar arreglant. Allargo la mà dreta i poso al damunt la mà esquerra i faig 2 copets en l'aire, que és com si ens poséssim d'acord, sí? Com si agaféssim les mans. Per tant, seria ens hem de posar d'acord, ho podem anar arreglant. I això es torna a repetir. Enraonem del que ha passat, ho podem anar arreglant. Just després d'aquest tros de la tornada ve quan diu parlem. En aquest moment farem això, que és parlar amb llenguatge dels signes. Parlem. Parlem. Ho repeteix 2 vegades. Provem amb música. No és veritat ni és mentida, tot depèn de com es mira, i a crits no aclarirem. Seu, respira i en parlem, enraonem del que ha passat, ens hem de posar d'acord, ho podem anar arreglant. Enraonem del que ha passat, ho podem anar arreglant. Parlem. Parlem. En la part instrumental, el dia de la cantata de la Clica, dividirem l'alumnat de l'escenari en 2 grups. Vosaltres a l'aula ho podeu fer dividint el vostre grup en 2, però el dia de la cantata dividirem tot l'alumnat que hi haurem a l'escenari en 2 grups. Un grup imitarà el gest de tocar la guitarra que farà el músic quan faci el solo de guitarra i l'altre grup imitarà el moviment del saxo quan el saxo, músic, estigui tocant el seu solo. De manera que anirem fent solo de guitarra, solo de saxo, solo de guitarra, solo de saxo, tots junts, quan ells estiguin tocant. Com un diàleg. Provem amb la música.
Abans d'acabar la cançó, després de l'última tornada, hi ha un parlem, un últim parlem que s'allarga. I també l'allargarem amb el moviment. Fem parlem i l'allargarem una mica fins que s'acabi la música.